Este matí ha començat a repartir-se per part dels agents de Guàrdia Civil, Policia Local i Protecció Civil de les 6.000 unitats de mascarilles que per part del Govern de l'Estat ens han repartit a Crevillent per a les persones que necessiten agafar un transport públic per anar al seu lloc de treball. Però no només això, també l'Ajuntament a partir d'esta setmana començarà també a implementar aquesta mesura no només en polígons, sinó també en pedanies i en aquells llocs d'aglomeració com pugui ser en el mercat municipal. Per això es demanem aquesta confiança, ja que les coses s'estan fent bé, s'estan fent planificades i s'està fent des d'un punt de vista d'aprofitament d'este material que a hores d'ara està en escàs i hem tingut la sort en Crevillent de tenir un número molt més elevat del que s'està repartint en altres llocs. Per això també demanem a l'oposició que siga lleial a les gestions que està fent este govern, com fan també el resto de grups de l'oposició. Ja sabem tots de qui estem parlant, però bé, seguim esperant de que hagi una oposició que vulgui sumar i que no vulgui restar. I nosaltres anem a seguir treballant, que és la nostra principal prioritat per al poble de Crevillent i perquè isquem d'esta crisi en els paràmetres que ara mateix tenim d'infectats en Crevillent, que seguim sent el departament que millor disparat de tots els departaments valencians.